El diumenge 30 de març, la Volta Ciclista a Catalunya va creuar la Palma de Cervelló en el seu transcurs durant la setena i última etapa de tot el seu recorregut. Aquesta etapa va donar inici a la carretera de Collblanc, just al costat de l'estació del tram baix de Can Rigal, a les 13:55 minuts. D'aquí els ciclistes es van dirigir cap a Esplugues tot seguint el riu Llobregat, fins a arribar a Castellbisbal, des d'on van baixar a Sant Andreu de la Barca i d'allà fins a Corbera per la carretera de Sant Andreu. A la Palma van baixar únicament per l'Avinguda de Catalunya, on tota la gent estava congregada al llarg de tot el poble per veure i animar de prop els ciclistes i els cotxes d'equip. Aquestes hores? Sí. Molt bé. Ja sé que és una molèstia pels demés conductors que han de passar de Corbera i de més, però bueno, tota la vida no s'ha de tindre, no es pot tindre. Està bé que passin per aquí aquest tipus d'esveniment i que passi la Volta Ciclista de Catalunya. Sembla molt bé. El darrer el grupet de 13 i el tirant principal a 2:15. Bona tarda, què tal, guapa? Benvinguts a la Volta, què tal? Benvinguts a la Volta, amics. Molt bona tarda, molt bona tarda, amics. Benvinguts a la Volta Ciclista a Catalunya. Molt bona tarda, amics. Benvinguts a la Volta. S'ha volcat el poble de la Palma. Si no, si no hagués sigut així, avui no hi hauria ningú al carrer. Estaríem tots a casa perquè està un dia de pluja, no fa bon dia i llavors estaríem tots a casa allà recollits i, sin embargo, hem sortit i molt de gust. El guanyador d'aquesta 94a volta a Catalunya va ser Joaquim Purito Rodríguez, de l'equip rus Katusha. Ell ha estat el vencedor d'una de les edicions on més participants hi ha hagut, iniciada el 24 de març i en la qual han participat 22 equips i un total de 218 corredors.